Som un nou centre educatiu, l'Institut Escola Torrequeral del barri del Secà de Sant Pere de Lleida, amb una única línia metodològica i pedagògica transversal, amb les estratègies més positives i innovadores. Som un centre inclusiu. El nostre objectiu és aconseguir la màxima cohesió, participació, esforç compartit, il·lusió i confiança, amb un enfocament tecnològic i un seguiment emocional i tutorial. És un espai de convivència i d'ensenyament-aprenentatge, on es posa en valor el traspàs i la transició de l'educació infantil a secundària. Ajudem a progressar en les diferents etapes dins d'una mateixa institució. Una fórmula que parla del projecte educatiu del barri amb moltes oportunitats i possibilitats. El nostre objectiu és fer persones. Per fer-ho possible, el professorat us acompanya en el procés de l'educació dels vostres fills i filles. Una escola per a tothom, un projecte per a cadascú. Institut Escola Torrequeral.